Jo no. Fatal llorer de victòria senyeix el capdill feroç que ve del camp cobert de sang i pols i suor. Al seu carro es tiren 100 reis que ell va fer caure del tron. Nacions són les seves esclaves i el seu adorador tot un món. Feliç tu, home d'imperis, feliç tu 1000 cops, que jo no. Florit en edat i en gràcies, fatiller com un déu, on sigui que el seductor es mostra, la flama brosta d'amor. I tal com en el seu si la rosa acull el clar raig del sol, així 1000 belleses acullen l'afortunat atractor. Feliç tu, don Joan, 1000 cops feliç tu, que jo no. Si oprimeix la dolça pàtria l'acoblament del jou, tal com tro ressona noble la sacra veu del cantor, la senten els herois i s'envolen en gentil indignació, i entre les ruïnes del tron sepulten el seu opressor. Alliberador de la teva pàtria, benaurat tu 1000 cops, que jo no. Ni l'art de fer esclaus, ni el dol a la formosor, ni les gràcies de l'enginy, la naturalesa em va donar. Em va donar tan sols una ànima per al dolor, tal com el cabirol solitari llança la pica al caçador. I en la meva penosa existència veig tothom feliç, i jo no. Però si tu, verge que adoro, en el teu amorós bon cor, conserves fidel el record del nostre infeliç amor, com un roser que insensible, a mudances d'estació, vencedor de sol i gebrades, apareix sempre en flor, oh, si així fos, feliç, feliç més que tots seré jo.